fem el parc de Nadal d'Alp, que de fet es va obrir ahir, el dia 26, i estarà obert fins al dia 30. És un parc de Nadal que és la segona edició, l'any passat ja es va començar. Hem emplenat el poliesportiu d'activitats de tot tipus, hi ha tirolines, hi ha jocs, hi ha col·laboració d'empreses privades, també hi ha cossos dels Mossos, de la policia, tenim un racó on es dona fruita perquè la gent a la mainada coneixi o s'acostumi a menjar fruita, tenim una vaca de fibra de vidre que permet que també puguin munyir la vaca. Després tenim una altra secció on tenim tot de consoles perquè puguin jugar a jocs d'ordinador. Bé, un munt d'activitats que permeten doncs, que pares i fills puguin passar les tardes de tota aquesta setmana, de 4 a 8 cada dia, una estona aquí al poble d'Alp i tinguin distracció per tots plegats. Bueno, aquesta setmana està aquí i la setmana següent tot aquest muntatge es trasllada a Puigcerdà, on hi haurà també una altra setmana d'activitats, pràcticament les mateixes, de manera que són 2 setmanes plenes d'activitats a la comarca.